Em van dir que callés. Jo mai seria part de la Munió d'Ocells. Triats per les gestes que resten gravades. A la pell dels astres. Em van dir que callara. Però jo no callava. Entrava a la ria. I tot mullat escrivia. Les meues paraules florien com cràters. Des de dins de les entranyes. I entre les trinxeres Florien els arbres. cobrint les ferides amb banderes blanques. Parlaven d'amor amb la veu del vent. Dels poemes viscuts al bosc dels desitjos. En dies de festa i baix. Els homes i dones que a mi em recordaven Hauríem volgut envellir prop del fill. Per als prats. En un tros de terra on la pau Fora axioma i doctrina. Una terra d'històries viscudes, victòries de somnis i complicitats. No ens serví de res. L'espuna arrelada a l'instint per bellesa no els va lliurar de botxí. Foren violades, cremades i asfixiades en càmeres de gas. La seva mirada neta no va desarmar els soldats que els omplia el cos de bales. Els somnis no van enderrocar. Auschwitz, Mauthausen, Ravensbrück, Sachsenhausen, ni tants altres infants que s'obren ferides amb la veu al vent. Em van dir que callés, però les fosses rugien. El fum era símbol que els perseguia. Amb cada paraula florien els cràters de dins les entranyes. I entre les trinxeres naixien arbres. Cobrint les ferides amb brots d'esperança. Nos queda siempre la esperanza de que la educación haga de este mundo mejor. Queremos un mundo sin totalitarismo, sin que nadie que pisotea a su congénere, sin odios ni ambiciones desmedidas. Queremos un mundo en paz. tenemos fe en que las nuevas generaciones sepan entender que es posible, desde la memoria de hechos tan dolorosos y traumáticos, construir las bases de una sociedad justa, solidaria, transparente, formada y que disponga de la igualdad de oportunidades que desgraciadamente otros a lo largo de la historia no han tenido. Pensamos, mejor dicho, conservamos la esperanza de que entre todos, partiendo de la memoria y de la educación, podamos construir algo mejor, porque la vida pensamos que es bella y cabe la esperanza.